Bon dia. La meva dona m'ha dit que vagi el dijous bo, a veure si podem vendre la somareta. És bona. No és gens caparruda i fa una feinada. Si esteu interessats, anirem al carrer Major d'Inca, el dijous bo. Au, vinga, anem, moreneta. Anem? Un moment, deix. Molt bon dia. Aquí teniu un exemplar de samarreta mallorquina, de pura raça autòctona, de pare Sant Pedigrí, selecta. El model ve amb un dispositiu de Wi-Fi, Bluetooth, WhatsApp incorporat. Ah, i amb una càmera de 8 megapíxels. Pura tecnologia per anar a fer una volta fora vila o per llaure com un temps. Si voleu més informació, mos podeu trobar al Facebook, al Twitter, al Google i no sé on més. Ah, sí, al dijous bo d'Inca. Ah, vinga. Vine. Vine, samarreta. Vinga, vine, vine. Tant si ets 2.0 com si no, aquest és el teu dijous bo.